un jour où il y a un emploi. Pourquoi? Comme on dit, je vais y aller parce qu'il y a un bon. Es prepari el dorsal número 4 de Jota Manuel Vilanova, de la Vall d'Aran. Es prepari, sisplau, el dorsal número 5, Cosme, de Pilar Domènech. Un fort aplaudiment, sisplau, per en Ney. Dentro del dorsal número 5, Cosme, 6, Neymar. Aquí tenim mitja plantilla. Un fort aplaudiment pel dorsal número 5. Es prepari dorsal número 7, Marc Sorriment. No se m'ho veja, no. Aquí el tenim, el Manso. Que es prepari dorsal número 8, Max. Home, ja s'ha de preparar per anar. Sí, però si en tens una mica... Home, no. Compres greu. I seus a ver quins cavalls, tassons, dos anys i mig. Pari dorsal número 9, Nere. Una mica. Aquest m'agrada. Vindran les dues categories més espectaculars. Tenim en pista en Marc, sisplau, que es prepari el dorsal número 9, Nere, de Mario Rufaste. Home, l'any que ve no ho puc dir. Don Vendre, que estic l'any que ve. Ja m'entens. Ja m'entens. No, no. I que si plau dorsal número 10 de Carbonell, que ha dit Cunyès. Aquí ho tenim en pista. Van canviar bé de collons. Sí, que caurà la morra i se'ns escapa. Sí. No. No. Un orgull anar pujant categories. I el que us comentava abans, eh? El difícil de triar... presentador, l'últim d'aquesta mànega. Cavalls són l'ànima de tot això. I aquesta droga que són els cavalls. Ens presentarem amb els 5 millors. Molt bé, doncs ja els tenim. Tito rentat. Un altre de tonalitat aquest any i un de negre. Mireu bé, mireu bé quins animals. Això són 5 dels millors futurs sementals que tindrem l'any que ve al Pirineu. Anem per feina. Tota la gent d'aquí als boxes, ara sí que feu-me una mica de cas i els que no teniu cavall sortiu. Cerdanya, dorsal número 10. Les tenim totes aquí. 11 eugues, els 11 millors eugues del Pirineu, amb els 11 millors potros